és un dibuix que representa la font de la vila. No heu sentit parlar o no? Sí. I per on és això, aquesta font? Per Palma està clar que és la part final de Palma, just abans d'entrar a Esfondes. O sigui que els dos teniu raó i se troba a la carretera de Vall de Mossa. Una cosa important, el campus universitari. Ah, que sí que el coneixeu? L'universitat, eh? I de quan aneu de Palma cap a passar a la universitat, de vora el darrer edifici del campus universitari, just abans d'entrar dins el municipi d'Esporles, tenim la font de la vila, que és el mateix que dir la font principal de la ciutat de Palma. Heu de tenir en compte que no era l'única, perquè, per exemple, ma mare, la meva mamà, que vol dir que vivia aquí en el carrer de Passatemps, recordeu, eh? Que per això jo conec aquí, quan era molt petit jo venia per aquí, ja vol dir que... I doncs me duien a passejar a una font que està en el final del carrer de Passatemps. Què li diuen en aquesta font? Molt bé, hi ha dos noms, eh? Però que és el mateix. El nom oficial, però no del més conegut. Font de Mestre Pere. Pere, eh? Per tant, la font de na Pere, encara que també poden dir Pere, però heu d'entendre que si és de Mestre Pere, se manté en femení na Pere. La font de na Pere o la font de Mestre Pere. Que seria una germana, podríem dir germana petita, de la font de la vila.